I avui a l'entrevista de l'informatiu parlem de cultura. El món del teatre ha sigut un dels que més ha patit els efectes de la pandèmia del coronavirus. Sales tancades, restriccions d'aforament, anades i vingudes, i actors i tècnics que ho han passat força malament amb aquesta pandèmia. Tot i així, la cultura resisteix amb totes les seves formes i varietats i ens proposen nous espectacles fent aflorar a noves energies i noves formes d'expressar-se. I si hi ha algú que recull aquesta essència i aquestes ganes de tirar endavant és la companyia teatral Tres Homes Grossos, que ha aguantat al peu del canó tota aquesta època que estem vivint, i per això els tenim avui a l'entrevista de l'informatiu. Ens acompanya Lluís Saus, director artístic de Tres Homes Grossos. Benvingut. Gràcies per acompanyar-nos a l'informatiu. I bé, la primera pregunta és obligada. Com ha viscut la companyia Tres Homes Grossos tota la pandèmia del coronavirus? Bé, ha sigut una pandèmia dura, d'orilla, però el que passa és que nosaltres de seguida que va començar el confinament i tot això, ja ens vam començar a posar nerviosos i no podíem estar-nos quiets de cap de les maneres, i vam començar a fer coses. I vam començar com un joc, dic, el que hem de fer és entre nosaltres com a mínim comunicar-nos, i vam començar com un joc. Se'ns va acudir, doncs, que la gent, amb diferents guions del Francesc Cotxet, la majoria de Francesc Cotxet, doncs enviàvem aquests guions a la gent, als col·laboradors, de manera que es filmessin ells mateixos i després muntar, doncs, els diferents filmets que fèiem aquí. Amb això ja vam començar gairebé des del moment zero de la pandèmia. Vam començar així i vam anar evolucionant i vam anar fent jocs. Per exemple, no sabien si actuaven dues persones, un no sabia qui era l'altre, de manera que llavors jo al muntar-ho, i quan ja ho tenia muntat, els ensenyava. O sigui, era una miqueta tot jugar, per no parar, per fer bullir l'olla. El que està clar, Lluís, és que sense cultura no podem viure, i per tant la companyia va tirar en temps rècord, no?, aquests espectacles una mica més virtuals amb aquest format, no?, que es podia, no?, tirar endavant en aquell moment. Sí, és que no, era l'única manera, primera l'única manera, que, com a mínim, que se'ns va acudir. I a més això, que era com una necessitat de fer-ho, no era ben bé que dir, doncs no es pot aturar la cultura, no, és que no podíem parar. I llavors per això vam fer aquests filmets tan interessants i divertits, de curts, de llargs, de tot. I aquest no és els únics projectes on ara esteu immersos. Precisament aquí, en aquesta casa, a Televisió Sabadell Vallès, hi teniu un programa que justament, doncs, ara esteu preparant, no? No sé si ens pots fer un petit avenç de què hi podrem veure properament a les nostres pantalles de Televisió Sabadell Vallès. De fet, bueno, properament ja estem filmant una... Hem filmat, de fet ja estem treballant-hi. Es tracta de fer el teatre a dins de la televisió, o sigui que no ens volem sortir del que és la nostra línia, que és fer teatre, no? Llavors, no és un format de televisió, sinó que és el format de teatre portat davant d'un plató, llavors és això. Ja n'hem fet una, per Sòvia, ja ha sortit per antena, i bé, ara n'estem preparant una altra, base 57, i després, si tot va bé, aniran venint, això espero. Segurament que serà així. A més, clar, és un format diferent, potser el que esteu acostumats a quan esteu al teatre, no? Però és una nova manera també, com comentava, també amb el format virtual d'arribar, sobretot que quedin enregistrades, no?, aquestes obres que feu. Sí, sobretot que quedin enregistrades, perquè realment el format de televisió sí que és molt diferent al del teatre, i llavors sí que quan arribes aquí amb la teva obra de teatre dius, ostres, vols dir que quedarà com a d'aquí? Grides i coses, i fas molt... O sigui, projectes molt més la veu i tot i així, però bé, no hi estem incòmodes, no, queda bé. No, aquí la veritat és que en aquest plató on estem ara, quan ells se'l fan seu, la veritat és que és un goig veure'ls treballar, aquesta companyia teatral dels Tres Homes Grossos. Gràcies. I aquest no és l'únic projecte on ara estan immersos i que estan treballant de valent. No sé si ens pots també explicar una mica què més prepareu. Bé, de fet, nosaltres no parem de preparar obres de teatre. Obres de teatre, nosaltres principalment fem microteatre. El que passa que també hem fet una peça prou important sobre Francesc Layret. Vam fer una peça molt important, encarregada per Òmnium Cultural, i va ser, doncs, una peça, doncs, de la Maria Aurèlia Campmany, que la vam teatralitzar. Era una lectura teatralitzada, que en dèiem, però ara
Ara seguim nosaltres amb, amb els nostres projectes, estem preparant una... De fet, ja fa poc que l'acabem d'estrenar, que es diu Swim Smoke, que amb Anna Vidal i la Maria Antònia Vidal, que l'hem representada i tornem a fer-ho aquest dia 29 a l'Àgora. I després, a més, també per un text del Cotxet, del Francesc, que va guanyar un premi a Calaf de textos curts, també estem preparant una, Líder, que l'estrenarem el 3 de juliol aproximadament, perquè encara no està acabat de fixar. Vale? I a banda d'això, i això és una primícia, una exclusiva, fa no gaires hores hem tancat un projecte de col·laboració molt interessant amb els vins de les 5 quarteres de la muntada de la Vall d'Horta. És un projecte que ens fa molta il·lusió, on doncs, hi haurà un tast de vins i acabarà doncs, amb una obra de teatre. I començarem amb Swim Smoke i a veure si aquest projecte de col·laboració doncs, tira endavant, que ens fa molta, molta, molta il·lusió. Segurament que sí, contents d'haver tingut aquesta notícia de darrera hora, aquesta exclusiva que ara ens explicaves. No sé si ens pots també explicar el microteatre, què té d'especial, per què us agrada tant aquest format teatral? El microteatre, per què ens agrada tant? A veure, és una manera de treballar que pots obtenir uns resultats relativament de pressa, val? Els que fem teatre i així, doncs, el fet de poder gaudir del teatre o dels resultats el més aviat possible, doncs, és una cosa doncs, que ens agrada. Però a banda d'això, el microteatre el que té és que és de petit format, sobretot de petit format. Pot ser llarga o no micro, però és de petit format. Llavors, poc públic i poc espai, o un espai qualsevol. Un espai de teatre fora del teatre. Què té tot això? Que la proximitat del públic és molt important. I llavors la comunicació, quan estem actuant davant del públic, és cap a dues bandes. És a dir, el públic està absorbint el que dius tu i tu absorbeix el que absorbeix el públic. Tu absorbeixes el que absorbeix el públic. I per tant és una relació molt íntima que és el que més màgic és de tot el plegat, de tot això del microteatre. Aquesta relació més en proximitat, no? La proximitat, amb sí. I per acabar l'entrevista, Lluís, no sé si ens pots fer res a 5 cèntims d'on us podem veure una mica més detalladament, on podem comprar les vostres entrades, per aquells que ens estiguin escoltant i que tinc ganes de veure els tres homes grossos. Bé, ara, el dia 29, sempre nosaltres tenim una pàgina web molt, molt ben feta per un dels homes grossos, per el Toni Díaz, que està molt ben feta i que la té molt ben mantinguda i tot això. Allà, sempre que hi hagi un espectacle, podem comprar les entrades a la nostra pàgina web. Depèn, a la col·laboració, no sé... Però si hi ha un espectacle vigent amb entrades a la venda, es poden fer molt fàcilment des de la pàgina web. I ara estan a la venda, que correu, perquè s'estan acabant... les entrades de Swim Smoke que farem aquest proper dia 29. Això per tant, qui no corre bola, eh? Qui no corre bola, qui no corre bola. Amb aquests aforaments ara tan justos i tot. És que avui, demà, com avui és dia 21, clar, el diumenge sabrem a veure si augmenten els aforaments. De fet, ja han començat a augmentar els aforaments. Llavors, si s'augmenten els aforaments, doncs possiblement puguem ampliar d'això i, per tant, que no us n'estigueu d'anar a comprar entrades, és clar. Quan més siguem, millor. Encara que és microteatre, però... Però també hi ha d'haver-hi gent, no, eh? No, perquè el que fem allà, quanta més gent, fem diferents sessions. O sigui que de gent n'hi haurà poca igualment. El que passa és que farem més sessions. Podrem posar una altra sessió i ampliar el públic. Sí, segurament que anirà molt bé. Moltes gràcies, Lluís Saus, per haver-nos acompanyat tan informatiu. Moltes gràcies, Pere. I doncs bé, ja ho heu vist, la companyia teatral Tres Homes Grossos, que prepara nous projectes i, sobretot aquí, a la nostra televisió, i que ja ho heu vist, la pandèmia no ha pogut aturar aquesta companyia tan especial.